pas. Deseu a l'escriptori els dos arxius que us hem enviat per correu. Obriu un document Word qualsevol, en blanc. Inventarem el tamany perquè pugueu veure els resultats. I escriurem una paraula. Veieu? La paraula que fins ara no era correcta l'ha subratllada. Anem a fitxer. Opcions. Correcció. Diccionaris personalitzats. I aquí copiem aquesta adreça. Amb el botó dret, copiar. No tanquem res. I anem al botó d'inici per buscar ordinador. Aquí, l'adreça que teníem copiada l'enganxem i hi anem. En aquest espai és on hem de traspassar els arxius que teníem. Un. Diu substituir? Sí. I dos. Ja podem tancar. I aquí, on érem abans, busquem afegeix i hem de marcar un dels arxius. Podem fer doble clic i ja queda instal·lat. Diem d'acord. D'acord. I ara, veieu? Comprovem que és al revés. La primera opció, que abans era correcta, ara no és.